mojito aquest li falta posar-se el sombrero. Los indians, però jo soy indiano, mira. Avui ha sigut un dia llarg. Quan he sortit després del servei, he trobat un client que s'havia fotut fins a les tranques. I me diu, Jordi, diu, he menjat gambes, hem fet un arròs amb espardenyes i un vi de l'Empordà també, espectacular, boníssim. Ara, la factura, quan ha arribat, diu, hòstia, la factura, era una mica cara això, una mica... No, car no, és costós. Però bueno, que si vostè el que vol és menjar gratis, pues s'hauria de fer influencer. Bona nit. Ja hi tornem. Por ahí de cuidaradas. Nosotros hemos mirado cómo hace la bodeguita en medio. Azúcar blanco. Posem el suc de mitja lima, Li posem a la hierbabuena aquesta, que podeu trencar una mica, la xafarem aquí dins. Li posem soda. Xapes una mica aquí. Gel picat o trossos. I aquí tenim ja mojito a tope. Farem un tast de patates chips. Nosaltres aquí a casa tenim aquestes, la conilla aquestes, i bueno, ens provarem això. Cuidado, no veo. ¿Dónde está? Nena. Aquestes patates, nanos. Pavileu, que tinc una gana de boig avui, tu. Aquesta és una mica oliosa, El sabor de la patata és bona. A veure, mala, dolenta de collons. Dolenta, no sé quina de les tres és més dolenta. I les venia a la vista, doncs ja deixem de comprar això ja. No podem comprar més. Això no comprem més. Senyors de PepsiCo, que sou uns empanats. D'aquest tas de 5, la pitjor i la millor. Això hem de tornar a fer amb altres 5. El jugo de patata que tendremos será este. Hòstia! Si et trobessis una maleta amb €1.000.000, la tornaries? Et consideres una persona polèmica? Els catalans sabem vendre la nostra cuina? No, esta, no. Creus que el màrqueting està per sobre de la cuina? Si deus més del que tens? Estic calculant. I seguiu-nos, sisplau, seguiu-nos a les nostres xarxes i al nostre YouTube. Club Sol Blanc.